ficat amb l'altre. Auxili! Un pantaló m'estranya! Hermes, vine de pressa! Què passa? Què són aquests fills? No pensat que no tinguin ni una hora i ja te'n vols tornar? Dona, sisplau, dona la reina d'Audi. Aquella nit immensa de poble hauria d'haver fet per cap motiu. Però què ha succeït? Tu mateix ho pots veure, no podries entendre per la nostra història. Marxem, sempre aquella nit immensa on el fem vista a l'altar. Així, de debò vols tornar a l'obscuritat on ningú no és ningú? El que jo sento l'embriaguesa de la mort com ocell a les esteses damunt de l'oceà. Anem, t'ho prego. Bé, així torna a donar-me la mà. Ai de mi, què us heu proposat entre tots els negocis? Què ve si ara tot això? El cos que ja la meva blanca d'ària, algú la meva d'ària. Com ha pogut canviar en tot cas? Si no m'has tancat totes les portes, mira. Vaja, si t'havies fiat. Les portes i finestres, senyor meu. Que la nit era freda i vaig témer que no passaré la meva dolça quina. Ningú no pot haver entrat, això ho suposo per la llum del cel. Potser ja era dins. No peris més, dona, tampoc no sentiu res. I aquest qui és? Un nin de l'absis amb el qual ella es fugava. Es veia recentment la il·lusió del que era el seu marit. Està destrossat i amb tanta fúria que qualsevol diria que ho ha fet algun rival. Un misteri tot canal. Un misteri. Quina constel·lació per a la quedada. Per tant, la sort s'acabés al punt de la meva existència. Per errors no hi ha dubte. Era la meva que s'havia d'extingir. Violetes i roses, per això ho utilitzant aquesta primavera, per a poder-la cobrir enterament. Ai, quina estrella que era tan poderosa. Estirània, calla, no m'alteris més. Tu les estrelles maleïdes. Dina, a veure si pots fer continuar per la solució. Mentre estàs per l'aigua, hem encontrat la primera primera de la punta de la porta. Que vingui la sant necessària per començar a escolar el futur. Cal que s'està fent arrel els meus homes i res que preocupar de molt. No he de permetre jo, a cas, que el meu casal serveixi la catalana.